Naninninot. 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 Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a Corea, un país ple de muntanyes verdes i boscos tranquils on entre els arbres s'amaguen temples molt antics amb teulades corbades i petites cases tradicionals que es diuen hanok. Estan fetes de fusta i tenen uns patis molt silenciosos. Si hi poguessis passejar, potser veuries famílies compartint un àpat calent amb bols d'arròs, plats de kimchi, que és una recepta molt especial que fa una olor forta i curiosa, i quan el vent passa pels temples, fa sonar petites campanes que semblen explicar històries. A Corea, des de fa molt de temps, s'expliquen contes sobre un animal molt important, el tigre. I precisament el conte que t'explicaré avui es titula El tigre i el bosc encantat. Així que relaxa't, que comencem el conte, ninot. Fa molt i molt de temps, en una vall envoltada de muntanyes verdes, hi vivia un tigre que es deia Hodu. El Hodu era fort, ràpid i tenia unes ratlles negres tan boniques que brillaven quan el sol es colava entre els arbres. Però també era una mica orgullós. «Jo sóc el rei del bosc», deia. «No hi ha ningú més valent que jo». Els altres animals no ho discutien pas. El deixaven passar. Però de vegades, quan ell no mirava, somreien una miqueta. Un dia, una guineu li va dir: «Hodu, si ets tan valent, per què no entres al bosc encantat?» El tigre va aixecar el cap. «Bosc encantat? Home, jo no tinc por d'absolutament res». La guineu va xiu-xiuejar. «Diuen que qui entra surt diferent». El Hodu va esbufegar. «Doncs jo hi entraré i sortiré igual de fort que sóc ara». I sense pensar-s'ho més, va entrar al bosc encantat. Era un bosc molt estrany. Els arbres eren especialment alts. Les fulles brillaven suaument i el silenci era profund. Però de sobte, una veu suau va dir: «Benvingut, Hodu». El tigre es va girar. Allà no hi havia ningú. Va continuar caminant, un pas rere un altre, i de sobte va passar una cosa estranyíssima. Ell va voler rugir i el seu rugit va sortir, però en lloc de ser fort com de tigre, va sonar com el miol d'un gatet. El Hodu es va quedar congelat. «Què? Què passa amb el meu rugir?» I va provar una altra vegada. El tigre va obrir els ulls grans com plats. «Això no pot ser!» va cridar. Uns conills que passaven per allà van començar a riure del tigre. El tigre es va enfadar, però el seu rugit continuava sent petit i divertit com el d'un gatet. Així que no va fer cap por en aquells conillets. El tigre va seguir caminant, una mica molest per això que havia passat. Però al cap d'una estona va veure el seu reflex en un petit estany. «Almenys continuo sent un tigre imponent», va dir mentre es mirava. Però de sobte va mirar bé i va veure una cosa encara més estranya. Les seves ratlles negres havien desaparegut. Ara era tot de color llis, taronja. «On són les meves ratlles?», va dir. I el bosc no responia, només el silenci. El Hodu, tot atabalat, va començar a sentir una cosa nova, que no era pas ràbia, era dubte. I va continuar caminant. Ara ja no cridava, ara escoltava el silenci del bosc, ara mirava mentre passejava. I va veure una tortuga que avançava molt lentament. I li va preguntar:
Tortuga, tu no tens por d'aquest bosc tan estrany? La tortuga va somriure i li va contestar: no, perquè camino a poc. El Hodo es va quedar pensant i va seguir caminant. Més endavant va trobar un ocell petit que cantava i li va voler preguntar: ocell, per què cantes si tu no ets fort? I l'ocell li va respondre: perquè no cal ser fort per ser escoltat. El tigre va callar. Va seguir caminant i cada pas era més lent, més tranquil, fins que va arribar al cor del bosc. Allà, una veu va tornar-li a parlar. Hodo, què has après? El tigre va respirar fons i de sobte va dir: que no tot és força, que hi ha altres maneres de ser. I en aquell moment el bosc es va il·luminar suaument i de sobte les seves ratlles van tornar. El seu rugit va deixar de ser el miol d'un gatet i va tornar a ser el rugit fort d'un tigre. Però ell havia canviat. Ell ja no era el mateix. Va sortir del bosc i allà l'estava esperant la guineu i li va fer una pregunta. Què, tigre? Has canviat o no? El tigre va somriure i va dir: sí, ara sóc fort, però també sé escoltar. I des d'aquell dia, el Hodo va continuar sent valent, però també molt més amable. I el bosc encantat? Doncs encara hi és i està esperant el següent animal que vulgui aprendre alguna cosa. Veus, ninot? A vegades pensem que ser fort és fer molt soroll, però potser ser fort també és saber parar, escoltar i aprendre, com el tigre Hodo. I ara, ninot, és moment de descansar. Tanca els ulls. Imagina que ets a dins d'aquest bosc encantat. Però ara, el bosc està tranquil. No hi ha cap soroll. Només el vent suau entre les fulles. Et proposo que fem un joc. Es diu Els sons que s'allunyen. Imagina un so a prop. Potser el teu propi pensament. Ja el tens? Doncs ara imagina que el so d'aquest pensament es va allunyant. Cada cop més lluny. I es va fent cada cop més petit i petit fins que desapareix. Ara imagina un altre so que tinguis al cap. Potser una preocupació? Alguna cosa que t'ha passat avui? Com hem fet amb l'altre so, deixa que s'allunyi també. Deixa que el so d'aquest pensament camini pel bosc. Lluny. Fins a desaparèixer entre els arbres. Ara, el teu cap és silenciós. Com el bosc. I tu et mous com el tigre, però molt lent. I respires, agafant aire pel nas. Quan agafes aire pel nas, el cos es prepara. I ara el deixes anar per la boca, molt a poc, i el cos descansa.
Una altra vegada. Sense esforç. Agafa aire i deixa-la anar. I una vegada més. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.